La gent el que pregunta és et paguen i per què ho fas si no et paguen? Et sents també satisfeta tu mateixa, jo crec que també et puja l'autoestima. El dia que em vaig marxar, bueno, em va fer milers de dibuixos i, no sé, guardo molt bon record. La Violeta, la Carlota i el Ralf són 3 dels voluntaris que participen en el vídeo de la campanya Soc Somriure, que el Casal dels Infants s'ha engegat per captar voluntaris per a les activitats de l'estiu. Només al Raval en necessiten 230 per als mesos de juliol i agost. Fins a l'últim moment costa molt, però anem tancant a poc. I a vegades tanquem amb equips una mica, no al límit, perquè normalment anem una mica amb bastant personal, però sempre va bé tenir-ne molt, sobretot si els nens són petits de 3, 4, 5 anys, necessiten molta més gent per acompanyar-los. Més de 300 infants, joves i adolescents de 3 a 18 anys participaran de les activitats d'enguany i per fer-les possibles el casal necessita recursos humans però també econòmics. Que ens ajuden alguna caixa i els diners, diríem, de l'administració i molts particulars, però encara en necessitem molts més per tirar endavant totes aquestes activitats d'estiu que exigeixen més professionals, més gent contractada, a part de molts més voluntaris. Els requisits per ser voluntari del Casal dels Infants durant aquest estiu és ser major d'edat i comprometre-s'hi com a mínim durant una setmana en horari de 9 a 5 de la tarda.